L'àrea de salut de l'Ajuntament ha organitzat durant la setmana del 10 al 14 de juny una setmana cívica amb l'objectiu de conscienciar els propietaris de gossos incívics a recollir les defecacions a la via pública. Una de les activitats que ha tingut més repercussió ha estat la senyalització de les deposicions a la via pública amb banderetes. Una forma original de posar en evidència una conducta incívica i que cada any suposa una despesa important tant econòmicament com de recursos per l'Ajuntament. De fet, si comptéssim el que acaba costant a l'any als consistoris a tots, la feina que fan les brigades municipals de recollida dels excrements dels gossos són molts diners. I per tant, contínuament hem d'estar fent campanyes d'informació, conscienciació als propietaris, perquè recollin allò que deixen quan surten al carrer. Els veïns i les veïnes del poble han valorat molt positivament aquesta nova campanya, ja que es considera un tema vital i de salut pública que cal anar resolent. Em sembla una manera original de donar el toc d'atenció a aquest fet que potser ho pot repetir moltes vegades i la gent potser no n'acaba fent cas i d'aquesta manera és una manera almenys molt evident i també diferent d'avisar d'aquest tema i que realment és una qüestió que aquí al poble crec que fa força falta perquè hi ha carrers que realment estan molt bruts. A mi em sembla bé, primer de tot perquè consciencies el poble que no es deixin estar les merdes per dir al carrer, evites problemes de salubritat, problemes de salut, i t'haig de dir més, jo com a metge opino que això és molt bo, perquè si hi ha la femta de l'animal pot ser transmissió d'enfermetats, i així ho podem evitar. L'alcalde David Mascort ha manifestat també que aquest és un problema que s'està treballant i que amb els anys ha anat millorant. De fet, nosaltres en els últims anys hem vist que això ha millorat molt. Uns anys enrere era molt més preocupant la quantitat de defecacions de gossos que trobem pels carrers. Però aprofitem aquesta setmana cívica per acabar de fer un altre impuls a aquesta conscienciació entre els propietaris dels gossos. Dimarts es va muntar una carpa a l'Ajuntament on els propietaris podien censar els gossos i endur-se un obsequi. Mentre que dimecres la biblioteca va acollir una edició especial de l'Hora del Conte a càrrec de l'Eva Olivan amb la narració de l'adopció d'en Tro. Finalment, Can Cruar va acollir dijous un col·loqui sobre l'estructura social dels gossos i com educar-los a càrrec de l'etòleg Jordi Gros. I nosaltres ens acostumem a portar-lo